Aquesta és en passar el més ràpid possible entre els conos sense tirar-ne cap i va amb cronòmetre de cèl·lules fotoelèctriques. O sigui, ho fan superràpid. En uns, els més bons del món, en uns 5 segons, ja han passat tot. M'agrada és que o sigui, tens que entrenar molt per poder aconseguir el que vols. És minoritari, però o sigui, està creixent cada vegada més. Barcelona és un dels punts més importants de freestyle de tot Espanya i un dels més importants arreu del món també de freestyle. O sigui, tenim figures internacionals molt bones i és una mica aquí a Espanya on realment va néixer el freestyle slalom i on més s'ha desenvolupat.